Arriba el fred. S'acosta l'hivern. Recull menjar fins la lluna nova del febrer passar. Ja està matant aquesta bèstia. De l'última ossa d'Ordino! Abans no arribin els altres dallaires. No veus quin tros ens queda per d'allà encara? I com ens enxampilamos sense fer res, se'ns haurà... Va, calleu tots, que aquí hem vingut a treballar, no? Això la de la xampa. Sí, molt bé, el que digueu. Però a nosaltres ens paguen per tallar, no? Doncs vinga, a tallar. Ben dit, pare, s'inventen qualsevol cosa per no treballar. El ball de la cibada yo se cantaré. Treballem, treballem, que la cibada, treballem, treballem, que la cibada guanyaré. Ganduls, em portareu a la ruïna. Si això és guerra, que no vingui mai la pau. A veure si encara us penseu que us pagaré per no fer res. Sí, home, que us heu pensat. Si no cobrem, no treballarem més. A veure, pare, no sé com dir-ho. No, ni una mica. Nosaltres som d'Andorra, del país dels pitjors i dels youtubers. Sí, els millors aires. Que si el Rubius... Ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Bon dia, yo dormint bé. Mira, senyor, que no és que estigués jo dormint, eh? Exquisits dignes d'un senyor com jo. Digue'l. Tens español aquí. Tan mega fashion. És que és mega fashion perquè això és extraordinari. M'ha dit que aquella agència deia impressionant, Barcelona. Mira, maquíssim. Oh, me costa tu, Mercè, què és això? Ai, manet, pinta, això n'hi ha alguna cosa. No. Sense Marista, que la Maria diu que fa safari. Estic a Barcelona. A fer de Déu, quin camí més llarg. Del Margarita fins allà a la seu, que sabeu on estan. Carrets electrònics, pots comprar o què? Sí, no? Em van dir que havia d'anar aquí. Que ens podeu ajudar a fer. Aquí em dic la mitja porta. A mi em va dir, porteja fins a aquesta estació de metro, que et pagaran més la... Bueno, Vaya el jumper y Juan vaya a medir, ahora vaya el Juan Petit con vaya. ¿No creyó que ya era hora? Agafeu-los, canalla, agafeu-los! Va, que s'escapen, correu! Correu! Va, un, dos, Va, dos, correu!
Dagues de forte. Senyal que no estàveu treballant. És que sou un pia. Bien, digue'ls tu què sou. Sou una colla de ganduls. Escolta, Manel, no digues una sempre allà, que et feia sang de capitana. Oh, i tant que sí. Jo sóc un senyor de Barcelona. D'aquí. Són meus. Aquells balcons d'allà són meus. També són... Tots aquests aquí són meus. Ai, i planejo instal·lar-hi uns apartaments turístics perquè la gent pugui venir a contemplar els meus dominis de més a prop. Serem la primera potència mundial! Oh, quina potència! Ai, Que sempre d'aquí de la ciutat, sisplau. Bé, jo no l'agajo perquè això és dels meus, no? Jo només vaig amb pura sang i Ferrari, no? Una noia sempre contagat, una noia. Preu-te-li concediu, Marieta, Marieta, preu-te-li concediu, Marieta de l'Urbí. Canalla! Va! Ara sí, Va. No és una ossa? Seu i continua menjant. Relegem-la per tots costats! Va! Qui t'ha mort? Mort esquinopata. Doncs sí que és ben morta, sí?